En primer lloc, per nosaltres, sense cap dubte, és un plaer, és un orgull, encara que ens toqui per rotació, però sense cap dubte per nosaltres és un repte. El poder en aquests moments liderar tot el que és la coordinació dels campionats i, evidentment, l'esport és un element fonamental per la cohesió social. Bé, doncs per Sabadell és un autèntic plaer i un orgull com a ciutat poder albergar i ser seu per aquests campionats universitaris. La veritat és que a Sabadell tenim un doble compromís, un primer compromís amb la universitat i de forma molt especial amb la Universitat Autònoma de Barcelona, que jo sempre en broma dic que és la nostra universitat, que és la Universitat de Sabadell, i després també un compromís amb l'esport. Som ciutat esportiva i, per tant, amb pavellons, amb recursos, i ens dona capitalitat un campionat d'aquest estil. Per tant, com us deia, molt contents de poder albergar les diferents universitats d'aquí, de poder albergar aquest campionat, i des d'aquí només desitjar molta sort, molts encerts, i que espero que se sentin tota la gent que hi participa com si Sabadell fos casa seva. Pel Consell Català de l'Esport de la Generalitat de Catalunya, l'esport universitari és un pilar troncal de la política esportiva. Per tant, per nosaltres és un goig que un any més puguem inaugurar uns campionats de Catalunya universitaris i tot el que representa l'activitat esportiva universitària de la temporada 19-20. Pensem que la bona complicitat que hi ha entre totes les universitats i la Generalitat, en aquest cas la Secretaria General de l'Esport i el Consell Català de l'Esport, és la base fonamental perquè això sí segueixi sent un èxit. Per tant, enhorabona a l'organització tant de la Universitat de Barcelona l'any passat com de la Universitat Autònoma de Barcelona aquest any i de totes les universitats per la seva participació i complicitat.